Hola, bona nit. Després de dos Jocs Olímpics consecutius de ser al podi, l'equip espanyol, és notícia, no serà Rio. No, aquest cop no ha pogut ser. La veritat és que hem sortit a donar la millor versió de nosaltres mateixes, però bueno, els jutges no ens han valorat. I aquest any no podrà ser. Clara, avui nedàveu la rutina lliure, veníeu de la cinquena puntuació ahir en la rutina tècnica. Avui era la gran arma sempre de l'equip espanyol, aquesta versió més lliure, versió més artística, però tampoc ha pogut ser avui. Doncs sí, la veritat és que nosaltres esperàvem avui arrencar una mica més de puntuació dels jutges. Crec que és algo que es pot millorar en aquest esport, que la primera prova que es neda, que sempre sol ser la tècnica, ja determina molt el seguit de la competició i bueno, això treu una mica les ganes de lluitar, no? Perquè en el fons, si és la nostra arma lliure i encara tenim més diferència amb les rivals, això nosaltres no ens dona cap al·licient, no? Teníeu la baixa, a més de una Carbonell, que es va fer aquest cop entrenant divendres, que hi va competir com va poder, que ha passat hores en observació. Al final han descartat que hi hagués lesió interna en aquest cop que es va fer el cap. Ha nedat la Paula Ramírez per ella. A última hora, heu notat la baixa de l'Ona? A veure, clar, hem de dir que l'Ona és ara la millor nedadora que tenim de l'equip. Ella era protagonista en la majoria de acrobàcies de l'equip, vull dir que tenia un paper molt important, però també estem contentes de com hem reaccionat. Qualsevol equip podria haver tirat la tovallola, però ens hem enfrontat a aquest repte. Crec que si algú té molt bo aquest equip és que assumim els obstacles amb molta força i amb molta valentia, i bueno, la Paula Ramírez, que és nova incorporació a l'equip, pues, s'ha posat les piles, s'ha pres tots els llocs de la ona, hem adaptat totes les acrobàcies a ella i al final pues, pràcticament no s'ha notat. Clar que la imatge de la ona és diferent, és més impactant, els jutges la valoren, però bueno, crec que hem salvat com de la millor manera possible. Està bé ella, de salut? Sí, ara bueno, comentàvem que avui ella s'ha tirat a l'aigua, ha provat de nedar, però no s'orientava. A dins de l'aigua, si el vertigen persisteix, te'n pots estar en cap amunt i et penses que estàs en cap avall i realment és molt angoixant. Llavors no ens podíem permetre que ho fes avui. Tot i així, ella està millor i bueno, s'està recuperant. Clara, aquest preolímpic donava 3 places per Rio, 3 places que s'emporta Ucraïna, Japó, Itàlia. Una Itàlia que ha estat tercera, darrere Canadà en quarta posició. Vosaltres acabeu cinquenes del total, pràcticament 2 punts de Canadà i pràcticament 2 punts també d'Itàlia. Alterar l'estatus quo amb sincronitzada costa molt. Com hem d'interpretar aquests resultats del preolímpic? Jo crec que és una situació semblant a la que va viure l'equip l'any 2000, abans dels Jocs de Sydney, en els que no es van poder classificar. I bueno, l'altre dia parlava amb l'Andrea i ella em deia que vam haver d'agafar un plantejament molt diferent de, bueno, doncs de tornar a començar, de renovar les energies, de dir, jo crec que toca reflexionar, desconnectar una mica i després tornar a agafar amb forces aquest repte. L'esport és així, tothom té moltes expectatives de nosaltres perquè portem molts anys a la cresta, però no pots estar permanentment a dalt, no? Jo crec que també la lectura ha de ser una de que s'ha d'evolucionar, s'ha de canviar l'estratègia, s'ha d'analitzar el que ha passat per poder millorar, que s'ha de tirar endavant i mirar en positivisme. Com es pot capgirar aquesta tendència? Perquè venim d'un Mundial de Kazan de l'estiu passat, on l'equip espanyol, llevat de la disciplina de solo la resta de rutines, no hi ha medalla, acostumats d'on veníem amb medaller, i ara s'ha confirmat amb aquesta no classificació. Com es pot remuntar, Clara, una situació així? Sí, de fet s'ha accentuat perquè a Kazan, amb el rànquing de Kazan, estàvem dins dels jocs i ara doncs, bueno, ens han passat 2 equips que teníem per darrere. Així que jo crec que la qüestió és això, analitzar amb el jutge, sobretot escoltar molt opinions externes, bueno, mirar mètodes d'entrenament, mirar les coreografies, com es poden... Què és el que estan valorant els jutges, no? Potser el que estem fent ara, doncs, s'ha de buscar una alternativa. No és que estiguem treballant malament, sinó simplement s'ha de
s'ha de buscar una mica. Encara no hem fet aquesta anàlisi, però jo crec que és una mica per aquí, buscar en què ens estem equivocant i com podem fer que agradem més al jutge. Hi haurà temps de fer aquesta anàlisi amb fred. Gràcies per atendre'ns, una abraçada. Gràcies a vosaltres.